Bones, soc l'Albert Blai del celler Ronadelles, un celler d'aquí de Cornudella de Montsant, i avui us presentaré un dels nostres vins més nous, les Lloberes de Margalef Rosat d'aquesta anyada del 2019. Primer de tot, les Lloberes de Margalef ve d'una finca que tenim a les afores del poble de Margalef, d'acord? Per això aquest Margalef, el nom, i també les Lloberes, perquè és la partida on tenim aquesta vinya. És com es diu la finca, és com es diu el barranc on es troba aquesta vinya. D'acord? Una vinya espectacular, una vinya envoltada de bosc, fantàstica, molt tranquil·la i amb molta vegetació al voltant, per tant, una finca fantàstica. D'aquesta finca de les Lloberes de Margalef traiem també el germà d'aquest vi rosat, les Lloberes de Margalef Negre, que també és la primera anyada que fem, la del 2017. D'acord? Avui parlarem del rosat, que és un rosat atípic. Per què? Perquè és un rosat que està fet amb una varietat amb la qual normalment no es fan vins rosats, com és aquest, que és una varietat que es diu Cabernet Sauvignon, d'acord? Una varietat plantada en aquesta finca i que ens dona per fer al voltant de les 1.800 ampolles. De fet, aquesta primera edició que hem fet d'aquest Lloberes de Margalef Rosat és precisament d'això, de 1.800 ampolles. Per tant, un vi rosat d'edició limitada, d'acord? Un vi rosat que ens resulta molt interessant. Per què? Perquè trobem tant el color ens pot recordar això, però també quan arribem al nas ens recorda molt clarament els fruits rojos. Estem parlant de maduixes, estem parlant de groselles, d'acord? Fruits rojos, però sempre també en un segon pla un altre aspecte, uns altres aromes que ens recorden, ens donen aquest punt de la frescor que fan d'aquest vi precisament un vi molt fresc, un vi molt agradable per aquest temps que ens ve, aquestes calors que començaran a arribar d'aquí poc. Aquests aromes en segon pla, com dic, són aromes més aviat mentolats, que podríem trobar, per exemple, a l'eucaliptus o la mateixa menta, d'acord? I fan d'aquest vi, com dic, un vi molt fresc. En boca es repeteixen totes aquestes sensacions. Fruits rojos, mentolats, és un vi que en boca té volum, però sense passar-se, no en excés. Per tant, és un vi fresc, és un vi agradable també en boca i és un vi fantàstic per maridar, per exemple, aperitius de molts tipus, d'acord? I també podríem parlar de pastes greixoses, arrossos una miqueta també greixosos. Per tant, un vi amb una acidesa molt bona, molt agradable, com dic, fresc, altre cop, no? I no res, espero que us agradi molt aquest vi. Un cop el trobeu, com he dit, només tenim 1.800 ampolles, per tant, doncs un cop el trobeu espero que el disfruteu, que el gaudiu, i ens veiem aviat quan sortim del confinament. Una abraçada.